Bé, jo faré la intervenció conjunta, no perquè tingui res en contra de les normes, sinó perquè me l'havia preparat conjunta i penso que són coses entrellaçades i no podria separar-ho del tot. Des de la CUP sempre, des que vam entrar aquí en aquest Ajuntament i vam començar a treballar les ordenances fiscals, que és una cosa que no havíem fet fins fa 6 anys, hem dit que com a mecanisme de redistribució, al nostre entendre, el que serveix és per garantir les necessitats bàsiques de la població i els serveis socials. Cosa que sabem, d'altra banda, que no, com que majoritàriament és competència supramunicipal, l'Ajuntament, malauradament, no pot afrontar aquestes qüestions directament. El que sí que passa és que nosaltres creiem que amb les qüestions en què es pot influir, doncs hem d'esprémer al màxim. La bona notícia és que el nostre Ajuntament està molt bé econòmicament. Cada any fem unes rodes de premsa i ens en felicitem tots, no només l'equip de govern. I, de nou, quan es va presentar aquest pressupost, es dona un pressupost amb xifres rècord, 135 milions d'euros, una inversió de 15 milions llargs, 16, amb arredoniment i així. I, de nou, no tornaré a dir les xifres, però tenim un Ajuntament molt sanejat i amb un contrast amb un percentatge de la població que ho passa malament prèvia a final de mes. Aquí tinc una petita qüestió. No sé si sóc jo que estic mal fixat, però l'Observatori Sociològic fa més temps que no surt de l'habitual, em sembla. Abans era semestral i ara... Les últimes dades que tenim és del febrer, és que vaig voler mirar les dades per parlar-ne avui i no les vaig trobar. En tot cas, una prèvia per garantir les necessitats bàsiques i els serveis socials, que és això que des del parer de la CUP és el que ha de fer amb les ordenances fiscals, primer hem de tenir gent a la qual garantir aquestes necessitats. Vull dir, hi ha gent que marxa a la ciutat i, per tant, si marxen de la ciutat no els hi podrem garantir res. I aquest és el principal problema de la nostra ciutat, ho estem dient, ha sortit en els comentaris dels altres grups. No sé si només per la bombolla actual, que estem tornant a cometre els mateixos errors, però marxa massa gent de Sant Cugat i aquest és el principal problema a nostre entendre. Volíem nosaltres, en aquest sentit, canviar aquest lema que moltes vegades en aquests anys de crisi dèiem de fer més amb menys. A nosaltres sempre ens ha semblat una mica estrany. I nosaltres el que diríem és fer més amb més, perquè a més podem. Aquest seria una mica el diagnòstic de la CUP respecte a les ordenances i el pressupost. Sempre parlem d'una gran capacitat recaptatòria, que a més, de moment, algun dia arribarem al topall, però de moment encara no hi hem arribat, i en aquest sentit creiem que menysprem alguns ingressos. De fet, nosaltres estem convençuts que les nostres al·legacions serien refusades. Algunes, és cert, pel que comentava el Damià, que és perquè no han estat tractades abans, la conjuntura nacional no ha ajudat a poder debatre tant com ho vam fer l'any passat, però hi ha algunes qüestions, per nosaltres les més importants, que estan desestimades per un criteri polític, com explica bé, que és d'agrair aquest quadre on se'ns explica al·legació per al·legació. Per nosaltres les més importants, el tipus impositiu de l'IBI, a diferència del PP i Ciutadans, que han comentat de baixar-lo, nosaltres creiem que el titular ha de ser diferent, ha de ser baixar-lo per uns i pujar-lo per uns altres. I la nostra al·legació concreta era retornar els ingressos de l'IBI abans del descens de l'IBI del 2,7% degut al descens lineal del valor cadastral d'un 18% al 2015. L'any passat vaig fer un símil amb els cafès amb llet que volies comprar amb això de l'IBI. No aquest any no el faré, però el que volia comentar és que ara el Sergio deia i és cert que no s'ha de carregar els ciutadans ni les empreses amb més càrregues. I estic totalment d'acord. No només, o sigui, no hi ha de normal, no, però a més amb les conseqüències desastroses de la crisi encara menys. El que passa és que quan parlem de l'IBI sempre parlem de percentatges i la traducció, com vaig explicar l'any passat, és molt minsa. I aleshores, si fos lineal, que no ho serà perquè hi haurà bonificacions, hi haurà gent a la qual no afectarà gens, no arribaria a 2 euros al mes aquest augment de l'IBI. I en canvi, si pos la balança aquests 2 euros menys que tindríem per gastar-nos en qualsevol cosa, podríem fer el doble de promocions d'habitatge social, que per nosaltres és la prioritat. Per tant, aquí, més enllà d'altres al·legacions que han estat desestimades per temes formals o perquè la legislació és supramunicipal, aquí sí que hi ha un criteri polític. De la mateixa manera que, evidentment, hi ha un criteri polític amb el tema de les famílies nombroses, que nosaltres només bonificaríem per qüestions de renda i no per altres consideracions, i també en alguna altra qüestió que tenia per aquí anotada. Però bé, en tot cas, per nosaltres les coses importants, que és no menys tenir ingressos que podem permetre fer moltes més coses, sobretot l'habitatge social i l'habitatge per pisos per serveis socials, que creiem que és una mancança que tenim important al municipi, doncs no ho entenem perquè creiem que podríem fer-ho. És com allò de, ho vam comentar, no sé si l'any passat o l'altre, quan un alumne va molt justet, doncs l'aproves, però com que nosaltres sabem que tenim moltes capacitats,
creiem que no podem, i el nostre deure és dir que no a les ordenances i als pressupostos, assumint que hi ha coses millors que altres anys i, a més, moltes de les inversions, repassarem ràpid, però són totalment necessàries per la ciutat. La Unió fa molts anys que arrosseguem, la sala polivalent, tot i que ha baixat a 500.000 la dotació aquest any, aviam si és concreta, perquè crec que és una cosa que, bueno, és bastant el sentit general del ple, l'escola de la Mirada, la connexió amb Can Barada, molt important, habitatges públics, el de Rius Deulet, que també porta uns quants anys, bueno, fent-se, però reitero, per nosaltres, amb els ingressos que menys prem, podríem fer, en comptes d'una, ja no hi ha pujades, podríem fer-ne dues per any. Per això, aquí, el nostre bon negatiu. Finalment, el tema del carnet de renda ens preocupa. Sí que és cert que no és una qüestió, ho sabíem, evidentment, però posem aquesta esmena, com en general, que tots els impostos i preus públics i també posem sancions nosaltres, que es paguin en funció de la renda. Ens preocupa una cosa. L'any passat, quan vam parlar amb el Damià, amb aquestes reunions que pels temps polítics no hem pogut tenir tant aquest any, es va adoptar el compromís del 2017, no? És a dir, intentarem que es faci. I aquí, quan a nosaltres se'ns explica per què se'ns rebutja, a part que diu que no és un tema d'ordenances fiscals, com sabem, es comenta que és de difícil gestió. Per mi són dues explicacions diferents. La segona és la que em preocupa, la primera no, la segona és la que em preocupa. I de nou emplaço, perquè ho vam comentar l'any passat i no ho hem fet, pel que sigui, trobar-nos un dia, no sé si una comissió extraordinària, que fem prospecció dels diferents municipis, on governi cadascú, o les illes que sorgeixin per, malgrat la dificultat, que ho entenem que hi és, posar fil a l'agulla, perquè això solucionaria moltes coses, com per exemple el vot afirmatiu de la CUP i crec de la gent d'Iniciativa als preus públics i en moltíssimes altres coses. En tot cas, com que creiem que Sant Cugat és un alumne d'excel·lent, si no de matrícula d'honor, i que està desaprofitant el seu capital, el suspendrem amb un vot negatiu a les ordenances i al pressupost.